Bon dia, Coditus. Hola, sí, de, a Can Rufi, sí. Digue'm, digue'm. El que normalment fem és quan ens truquen per activar des del Servei d'Emergències Mèdiques un ictus, nosaltres ja en aquell moment preguntem una sèrie de dades del pacient que ja podem anar introduint en l'aplicació i la primera dada és en quin moment s'ha activat el codi ictus, d'acord? Després el pacient arriba a les urgències i a partir d'aquí, en diferents moments de la cadena assistencial, anem clicant la pestanya que ens va marcant el temps en cada una d'aquesta cadena. Per exemple, quan arriba el moment d'arribada a l'hospital, seguidament quan el traslladem a la sala de neuroimatge, ja sigui la ressonància o el TAC, seguidament quan després iniciem o el tractament trombolític, en el cas de que sigui de tractament trombolític, o bé en aquells pacients que els acabem fent un tractament endovascular, el moment en el qual entren a la sala d'angiografia, en el moment en el que es fa la punció femoral, per tant s'inicia el tractament, i en aquell moment en el que s'aconsegueix recanalitzar l'artèria o que decideixes finalitzar el procediment. La veritat és que, dintre, com sabeu, diguéssim que el benefici o l'evolució d'un pacient amb un ictus depèn molt del temps en el qual arriba a l'hospital i també del temps al qual li iniciem un tractament amb la idea de desfer o recanalitzar l'artèria, no? Per tant, realment el procediment ha de ser el més ràpid possible. Llavors, això, el Metrics ens genera un informe que podem veure tots els professionals que estem implicats en l'atenció del pacient i aquí estem veient en cada moment en quin punt hem tingut un retard que potser hem de valorar de millorar. O per al contrari, ha sigut un cas en el que tots els temps han sigut curts i s'ha pogut obrir l'artèria amb un temps reduït. A més, amb uns semàfors on indiquen si els temps han sigut ok, en verd, bons però millorables amb carbassa i mals temps si fos en vermell, que no és el cas d'aquí. Veus que aquí hi ha més carbassa i verd, ho veus? Això és una manera de fer un control de qualitat, de fer autocrítica, per exemple, en el cas de que ens hagin pogut retrasar en algun d'aquests punts i veure punts de millora per al proper pacient.